An economist at Barcelona University told Xinhua on Monday that an expanding middle class in China and domestic demand growth could provide business opportunities for European companies. Si tenim por que hi haurà aranzels i que serà més difícil créixer a través de les exportacions, doncs nosaltres anem a la Xina i fem l'empresa a la Xina per vendre a la Xina. Donat que ara la Xina haurà de créixer més per consum intern i que hi haurà d'haver-hi augment de demanda interna, doncs sí, és un positiu. Aquí el perill és que, el que s'ha de fer és generar la confiança en els mateixos xinesos de voler consumir. Commenting on recent data showing that China's economy outperformed forecasts and grew by 5.2% in 2023, the professor said that what's really important is to ensure that economic growth is stable in the next 5 to 10 years. Per tant, el que necessita és, primer, a nivell local, a nivell xinès, generar confiança als consumidors locals, a dir, l'economia anirà millor, consumint més, i quan ells consumeixin més i hi hagi més demanda interna, les empreses estrangeres veuran aquest mercat i hi aniran, no?